Els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Gallecs de Mollet han escrit i gravat una cançó de trap que han anomenat Waste Trap Remix. Amb la seva lletra han volgut conscienciar sobre l'impacte dels plàstics d'un sol ús i han fet una crida a deixar-los de fer servir, una feina que ha estat reconeguda per l'Ajuntament amb l'entrega d'un diploma. Valora la Terra, el nostre planeta, fer-nos cas i adonar-se de que si seguim així acabarem amb ella i no hi haurà marxa enrere. La Terra, el planeta on vivim, està en extinció. Ajuda'ns a reciclar tot per acabar amb la contaminació. Aquest és un fragment del videoclip de Wasted Trap Remix, la nova composició musical dels alumnes de quart d'ESO de l'Institut Gallecs. Es tracta d'una cançó reivindicativa que vol conscienciar la ciutadania sobre l'impacte dels plàstics d'un sol ús. La lletra fa una crida a la col·laboració ciutadana, posa en valor el planeta Terra i remarca la importància de separar, reciclar i reutilitzar. Com bé diu el nom d'aquest tema, el gènere utilitzat ha estat el trap, i no ha estat casualitat, sinó que l'alumnat l'ha triat amb l'objectiu que el missatge arribi també a la gent jove. Doncs jo crec que un trap és una música que pot escoltar gent jove i així poder des de petits ajudar a no utilitzar plàstic d'un sol ús i poder arribar a més gent amb aquesta música. Per tal de reconèixer la feina feta, l'Ajuntament de Mollet ha celebrat un acte a la sala de plens, on s'ha fet entrega d'un diploma per la participació en el projecte Mercat Zero Envasos, que té per objectiu reduir a zero els plàstics d'un sol ús al Mercat Municipal de Mollet. Han participat activament en un programa que teníem amb la ciutat i que tenim a la ciutat, com és que el mercat municipal arribi a ser, no, en un futur i un present també imminent, un mercat de zero envasos. Al final es tracta, no, una miqueta de treballar, de conscienciar el mal, no, que fa el plàstic d'un sol ús al medi ambient. D'aquesta manera, l'alumnat de l'Institut Gallecs ha posat el seu granet de sorra en la lluita contra els plàstics d'un sol ús per aconseguir un planeta lliure de contaminació. Aprenja, ja, residu zero, hem d'espavilar. I amb aquest rap tu volem demostrar que la terra no és la terra si tu no la vols cuidar. Separa, aquest és l'himne, en el Gallecs és el signe, i portem el ritme, i que sàpigues que pel meu...